I si les coses foren d'una altra manera? Si la vida no fora com ens han contat? Potser mate, no pot ser, se'n riguen, potser delaten. Tot això són banalitats, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble i tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte camines decididament. Benvinguts a la millor terra del món, però paciència, perquè és una terra que no sap de què va, on platges, terrasses i la puzzle són l'essència, on no es pot ser crític perquè et miren mal, és una terra que ningú vol veure morta, però preferim circunvalacions a cultivar l'horta, i l'evidència és que el sistema està com una cabra. Quina és la diferència entre sa plana Camps o Fabra? I ara que el capitalisme coixeja a la merda, la crisi mostra la cara lletja de la banca, l'oferta és que és la teua última oportunitat i la intenció és salvar-se el cul, suplant la sang. I mentre els comptes corrents es van deshidratant, els banquers prematurament jubilats van augmentant, cobren salaris desproporcionats i es riuen de la crisi perquè estan millor que mai. És molt fort. És molt fort, molt fort, és molt fort, molt fort, molt, molt fort, molt fort, és molt fort, molt fort, és molt fort, molt fort, és molt fort, molt fort, molt fort. Esta terra és del color de la sang del monarca, tots volen ser el més ric de la comarca. Caciquisme modern presenta cada població, la meitat no sap què vol dir prevaricació. Per a mi l'acció és despullar-se, llevar-se la roba, marques i maquillatge. Metges sense bar.